Després de més de 100 anys, tancava al públic la Casa Terrades de Barcelona, més coneguda com la Casa de les Punxes de l'arquitecte modernista Josep Puig i Cadafalch, va obrir les seves portes la setmana passada. Ho ha fet molt centrada en la llegenda de Sant Jordi, amb un audiovisual que explica la versió anglesa d'aquesta història, en què Sant Jordi i la princesa s'acaben casant. La princesa d'aquesta producció és l'actriu olotina Paula Arbós, que a poc es va fent un lloc en el món de la interpretació. És una gran experiència, vam passar molt, molt bé, l'equip supermaco, molt professional, a més al ser 3 dies també doncs pots fer una mica més de pinya i agafes més confiança, tant amb els actors, figurants que van venir el dia que vam gravar el casament aquí a la Fageda i tot, com amb l'equip tècnic, producció, direcció. La veritat és que és un rodatge molt fàcil en aquest sentit. Jo ho vaig passar pipa amb els vestuaris així d'època, tot molt, molt divertit. Van ser 3 dies de rodatge en 3 indrets diferents, un a Plató, un altre al Tarragonès, on es va gravar la seqüència de la Cova del Drac, i un tercer dia de rodatge a la Garrotxa. La Fageda d'en Jordà és l'escenari idíl·lic d'aquest audiovisual pel casament de Sant Jordi i la princesa. La Fageda no havia gravat res d'audiovisuals ni d'això, i quan m'ho van dir, que em van passar la citació dels dies, llocs de rodatges, etc., i vaig veure que deia la filla d'en Jordà, i en sèrio, vaig estar supercontenta, em va fer molta il·lusió. Vam parlar en un lloc preciós, en uns jardins allà al mig de la Fageda, en una propietat privada, un lloc tancat, però ben bé al vell mig. I no, va ser molt xulo, perquè, no sé, molt diferent, perquè m'hi sentia com a casa, en part, no era un entorn que per mi supercòmode i superfamiliar, i va ser molt màgic, molt xulo, a més pel casament i tot, realment idíl·lic. I ara tinc moltes ganes de veure el resultat, per també fer una mica d'autocrítica, veure com ha quedat, allò que tu t'imagines, no?, de com quedarà, i veure el resultat final. Per veure el resultat final, els garrotxins s'han de desplaçar a Barcelona i visitar la Casa de les Punxes. L'audiovisual es pot veure al final del recorregut en la planta noble d'aquest edifici.